Bon dia a tothom. Soc l'Àngels Pujols, la secretària general del Consell de Relacions Laborals, organitzador d'aquesta jornada, i intentarem que la sessió, tot i ser remot, sigui el més dinàmica possible i que la transició entre taules i persones també ho sigui. Per tant, sense més dilació, passo la paraula al director general de Relacions Laborals, Treball Autònom, Seguretat i Salut Laboral, Òscar Riu, i president, a més, de la Comissió de Responsabilitat Social del Consell, per tal que obri l'acte. Molt bé, doncs tornem-hi. Bon dia a tots. Gràcies per estar aquí. Gràcies sobretot als ponents per participar i als oients també per participar-hi. Com molts de vosaltres sabreu, el Consell de Relacions Laborals és un òrgan tripartit, un òrgan que des del 2017 ajuda a construir un marc de relacions laborals més propi i més proper a les necessitats de les empreses del nostre país, i també ajuda a construir una societat més justa, cohesionada i competitiva. El Consell de Relacions Laborals, format, com us deia, per comissions, UGT, FUMI i PIMEC, durant aquests anys ha tingut que afrontar diferents reptes. Les diferents crisis industrials, les diferents reconversions que hem tingut al nostre país i moltes vegades en unes situacions molt complicades. I l'avantatge d'aquest òrgan tripartit és que entre els agents que en formen part i amb l'ajuda del govern han aconseguit grans acords i han aconseguit avançar en àmbits de les relacions laborals i de la formació dels nostres treballadors, en molts àmbits que han fet avançar aquesta societat cap a un àmbit amb una cohesió i han construït unes relacions laborals molt més properes a les necessitats de les empreses, com us deia, i del territori. El Consell té definides per llei una sèrie de comissions, i entre elles una comissió que moltes vegades ha estat poc coneguda, que és la de responsabilitat social. És una comissió que ha anat fent la seva feina, que és molt important la tasca que ha desenvolupat, i és una comissió que també ha de treballar i vol treballar conjuntament i portar els seus debats al territori. Hem començat, malauradament, la dècada amb uns grans reptes, el repte de la pandèmia, però també el repte d'una altra pandèmia més soterrada, que és tot el canvi climàtic que està patint el nostre país. I aquest canvi climàtic ens ha de portar també a un canvi, a la construcció d'un nou model econòmic. I aquest nou model econòmic, si no el construïm amb la implicació dels agents socials i no el construïm amb la implicació del territori, no ens en sortirem. No podrem afrontar tots els canvis estructurals que patirà l'economia del nostre país. El sector industrial ha de fer un canvi brutal, ha de fer un canvi, tenim un exemple aquests dies amb el sector de l'auto, el canvi que ha de realitzar el sector de l'auto no té res a veure amb un canvi tecnològic que s'hagi produït, com podria ser de passar de la benzina al dièsel, de tornar a la benzina. El canvi que es produirà, per exemple, tindrà molta repercussió a l'economia del nostre país i afectarà a moltes persones, a moltes empreses del nostre país, i per tant, sense la implicació del territori i dels agents socials, sense l'impuls del territori i dels agents socials, no farem aquest canvi que hem de fer perquè se'ns acaba el temps. I per tant, aquesta comissió de responsabilitat social ha de treballar també, i el Consell de Relacions Laborals ha de treballar perquè aquest canvi que es produirà en les relacions laborals i a les indústries del nostre país no deixi a fora ningú. Hem de construir una societat més cohesionada. No pot ser que tornem a sortir d'una crisi deixant una part de la societat exclosa, i per tant tenim tots molts reptes. Ja sigui el govern, amb el pla de govern que ha impulsat, i ja sigui els agents econòmics i socials del territori i les administracions locals. Sense l'impuls i sense la capil·laritat que representeu les organitzacions del territori,
administracions locals, agents socials, universitats, no realitzarem el canvi social, no afrontarem el canvi social i econòmic que tenim a davant. Hem de prendre decisions ràpides, hem de prendre decisions encertades i, sobretot, hem de prendre decisions des de la proximitat. I aquesta proximitat no és la proximitat de Barcelona. És la proximitat de Manresa, és la proximitat de Granollers, és la proximitat de Lleida, perquè si prenem decisions des de Barcelona i no les treballem conjuntament amb el territori i amb tota la gent que formeu part del territori, jo crec que ens equivocarem. I això és el que vol el pla de govern, això és el que vol impulsar aquest departament, doncs ja sigui amb aquestes xerrades, amb aquestes trobades, amb aquestes jornades o en d'altres àmbits d'aquest departament, com pot ser les estratègies territorials del Servei Públic d'Ocupació. Hem de treballar molt des de la proximitat i hem de garantir un treball digne i un marc de relacions laborals i una negociació col·lectiva propera a les realitats del territori, propera a les necessitats de les persones i propera a les necessitats de les nostres empreses. És per això que comptem amb vosaltres, és per això que hem d'afrontar els reptes que tenim per construir una societat més cohesionada i espero que aquesta jornada i aquests debats que organitza el Consell de Relacions Laborals serveixin, aportin aquest petit granet de sorra que ens ha de construir aquesta platja en la qual ens hi hem de trobar tots d'una forma molt còmoda i hem d'afrontar tots els reptes que tenim. Moltes gràcies i torno la paraula a la secretària general del Consell, l'Àngels Pujol. Moltes gràcies, director. Tal com acaba de mencionar el director general i president de la Comissió de Responsabilitat Social del Consell, fa molts anys que estem compromesos amb l'Agenda 2030. El 2017 vam incorporar una actuació al Pla de Treball Anual de la Comissió de Responsabilitat Social per contribuir a implantar-la a Catalunya. El 2018 vam organitzar una sessió dels diàlegs del Consell on representants de la xarxa mundial de ciutats i governs locals i regionals, el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible, la Diputació de Barcelona, la de Girona i els ajuntaments de Sant Cugat i Granollers ens van ajudar a reflexionar sobre desafiaments i oportunitats de la implementació dels ODS a les administracions locals de Catalunya. D'aquell diàleg en van resultar diverses propostes i actuacions, com l'organització d'aquest cicle de sessions, que deia el director que és tan important per intentar evitar aquesta ultracentralització que patim a vegades aquí a Barcelona. Vam començar el 2019 i vam començar, sí, això sí, a Barcelona i després vam anar immediatament a Girona. A principis del 2020 vam anar a Lleida i passat l'estiu ja en plena pandèmia i en remot com avui, es va donar veu a les entitats i empreses de les Terres de Tarragona. Jo us acompanyaré al llarg de la resta de sessió per anar-vos introduint les diferents persones participants i informar-vos de qüestions pràctiques, com per exemple que si voleu fer ressò a les vostres xarxes socials de la sessió, podeu utilitzar les etiquetes Catalunya 2030, Agenda 2030 o RCC i també podeu compartir amb la comissió les vostres reflexions i suggeriments. S'ha habilitat un correu electrònic crl.sf@gencat.cat on podeu fer-nos arribar comentaris i suggeriments i reflexions. Abans de donar pas a la primera de les taules, però, deixeu-me agrair públicament la fantàstica resposta de totes les persones i entitats que intervenen a continuació, de l'Ajuntament de Manresa, de la Universitat de Vic, Universitat de Catalunya Central, la presència de l'empresa Fundació Empans que compartirà la seva experiència i, per suposat, la col·laboració permanent tots aquests anys del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible, avui tenim el seu director, i l'esforç de l'equip tècnic de la Secretaria General del Consell i de tota l'assistència que esteu compartint amb nosaltres aquest repte de contribuir a l'Agenda 2030 al territori en unes circumstàncies tan complicades. Estem tornant a iniciar una sisena onada, perquè sense totes aquestes voluntats reunides no hagués estat possible l'acte d'avui. Comencem la jornada amb una taula que és l'expressió del compromís conjunt de les organitzacions que integren el Consell en l'impuls de l'Agenda 2030. He mencionat ja l'origen d'aquest cicle de sessions i ara voldria fer èmfasi en que aquesta és la darrera de les que teníem previstes inicialment, però en cap cas no voldríem que això equivalgués a un tancament o que
les persones que assistiu penséssiu que estem tancant alguna cosa. Ben al contrari, desitjaríem que es veiés com una etapa més del camí, que estem recorrent totes aquestes entitats plegades, totes aquestes empreses que ens han anat acompanyant, les organitzacions, les institucions. El 19 de març de 2019, quan vam reunir més d'un centenar de persones al recinte modernista de Sant Pau de Barcelona, no ens imaginàvem que el cicle es veuria interromput per una pandèmia d'abast mundial i conseqüències inimaginables a tots els nivells. La pretensió per part del Consell de Relacions Laborals, i sempre, repeteixo, de la mà del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible, era de sensibilitzar i donar a conèixer l'agenda, contribuir a establir aliances, oferir suports i eines que ajudessin al dia a dia a empreses i entitats a implementar-la. Aquesta taula, quan la preparàvem al Consell de Relacions Laborals, les persones de la comissió que ens acompanyen, vam dir que el que faríem seria una repassada de serveis i instruments que es van anar presentant a cadascuna d'aquelles jornades territorials i que han anat evolucionant amb el context. Jo, per començar, faré ja una breu menció a un d'ells, el monogràfic que es va presentar a la sessió de Barcelona, la inicial, que es titula De la responsabilitat social a la sostenibilitat global. Recollia les reflexions de la sessió dels diàlegs del Consell, que va suposar el punt de partida d'aquest camí que estava mencionant, i conté articles que creiem que són plenament vigents de persones expertes i entitats tractores en la implantació dels ODS a Catalunya. La comunicació és essencial i per això, com a eina de suport, també interessa esmentar uns materials, uns fulletons que tenim de sensibilització informatius. N'hi ha un de primer que vam editar el 2018 que explica l'Agenda 2030 i els ODS, la seva vinculació amb la responsabilitat social i la contribució que el Consell de Relacions Laborals fa a cadascun d'aquells ODS vinculats al món de les relacions laborals, que és el nostre àmbit d'actuació. En vam publicar un segon l'any passat, ja en plena pandèmia, que té un títol molt significatiu, Per un futur sostenible i un treball digne. I va voler donar un nou impuls a l'agenda en un moment molt crític, on era imprescindible i ho continua sent prioritzar la sostenibilitat i el treball digne en un entorn tan hostil. Comentar, a més, que aquest 2021, ha estat el moment en què hem treballat a nivell intern el Codi Ètic del Consell de Relacions Laborals. Es va haver d'ajornar l'any passat per imperatiu de la Covid-19 i en aquest Codi Ètic recollim valors i principis que inspiren el Consell. Aquests instruments que promouen la interiorització de valors organitzatius i permeten comunicar a totes les persones que integren empreses i entitats els comportaments que han de seguir en el seu dia a dia, creiem des del Consell de Relacions Laborals que són essencials. Les empreses, administracions i organitzacions poden ser agents poderosos del canvi social en positiu i l'existència de valors morals declarats en un codi que regeixin les preses de decisions creiem que faran possible avançar en la transició justa que l'Agenda 2030 persegueix. Però hi ha moltes més eines que creiem que poden ajudar a fer-nos sostenibles i per presentar-les comptem amb la representació que integra la Comissió de Responsabilitat Social del Consell, a qui donaríem pas immediatament. Els aniré presentant un a un. Són representació de les 3 parts que integren el Consell, administració, sindicats més representatius de Catalunya, organitzacions empresarials més representatives de Catalunya. Començaríem per la part de l'administració, ens acompanya Àngels Quadrada, subdirectora general de Relacions Laborals, Treball Autònom i Qualitat en el Treball. Com he dit, l'espai del Consell integra 3 parts i cadascuna juga un paper importantíssim en la implantació de polítiques de responsabilitat social i de l'Agenda 2030. Des del punt de vista de la Generalitat i com a part del Consell de Relacions Laborals, ens podries explicar quines eines s'ofereixen per assolir aquests objectius? Moltes gràcies, Àngels, i bon dia a tothom. Bé, els reptes de l'Agenda 2030 són molt ambiciosos i, com ha comentat ja el director, és indispensable que cadascun de nosaltres hi aportem el nostre granet de sorra. A continuació, doncs, us explicaré quins són els instruments que ara per ara tenim com a administració per contribuir-hi. En primer lloc, tenim el portal RSCAT. Aquest portal, que molts de vosaltres ja coneixeu, és una eina del Departament d'Empresa i Treball per a la promoció de polítiques en matèria de responsabilitat social com un compromís conjunt del Govern de la Generalitat amb les entitats empresarials i sindicals més representatives a Catalunya. En aquest espai podreu trobar recursos sobre ODS,
anàlisi d'experiències en responsabilitat social. L'objectiu d'aquest servei és donar a conèixer iniciatives d'empreses i organitzacions catalanes en matèria de responsabilitat social per fer-ne difusió i facilitar la transferència de coneixement d'unes a altres. La idea és que funcioni com un altaveu per ajudar a les noves empreses a que es vulguin incorporar i s'animin a implementar a que tenir exemples i una petjada de per on s'ha de caminar en la responsabilitat social. També hi trobareu, en aquest portal RSCAT, hi trobareu un mapa d'aquestes experiències que he comentat, en el qual poder situar les empreses i organitzacions, i una agenda amb totes les notícies i esdeveniments d'actualitat en matèria de responsabilitat perquè no deixeu d'estar al dia. Com a segon instrument també tenim el butlletí de responsabilitat social, que també trobaríeu en aquest portal. El butlletí és una publicació que es fa cada 4 mesos per part del Consell de Relacions Laborals de forma molt acurada. S'hi ofereixen eines i recursos d'actualitat a empreses i entitats interessades a incorporar polítiques de responsabilitat social i s'hi donen a conèixer iniciatives exitoses d'implantació. Aquest butlletí el reben prop de 2.500 persones subscrites i és una eina de comunicació responsable en clau de sostenibilitat. Per posar un exemple, en el darrer butlletí publicat podem trobar un article sobre la Setmana Europea de Desenvolupament Sostenible, signat per Arnau Queralt i Raquel Ballesteros, l'oferta formativa que ofereix el Consell de Relacions Laborals dintre del 7è cicle formatiu de responsabilitat social, un article sobre codis ètics signat per la secretària del Consell, l'Àngels Pujols. També hi ha un article sobre l'estratègia de seguretat i salut laboral 2021-2026. També hi podem trobar la relació de noves empreses que incorporen els ODS de l'Agenda 2030 i un article sobre responsabilitat fiscal de les empreses signat per Xavier Carbonell. Com veieu, és una revista amb continguts molt rellevants i per estar al dia en matèria de responsabilitat social. I per últim, us presento un servei que oferim des de la Direcció General de Relacions Laborals, que és un servei gratuït d'orientació per a empreses, especialment pimes, en matèria de responsabilitat social. Aquest servei d'orientació està adreçat a totes les organitzacions que tinguin activitat a Catalunya i que vulguin treballar en matèria de responsabilitat social en qualsevol dels seus 5 àmbits: bon govern, treball de qualitat, social, medi ambient i econòmic. El procés que fem s'adequa a la naturalesa i necessitats de cada organització i té una sèrie de fases. S'inicia amb una sol·licitud d'orientació amb un formulari que tenim penjat al web. A continuació, la Direcció General es posa en contacte telefònic amb l'organització per ampliar la informació i acorda una data per una sessió fins a la pandèmia presencial i, si no, telemàtica. I, a continuació, l'equip professional de la Direcció General, en la qual es treballa conjuntament amb l'empresa per definir un pla d'acció que es du a terme en aquesta matèria. A continuació, la Direcció General emet i notifica a l'organització, pocs dies després de la reunió, un informe detallant per cadascun d'aquests 5 àmbits les possibles accions a impulsar per l'empresa tenint en compte la seva grandària, el sector d'activitat i l'àmbit territorial, indicant les ODS relacionades amb cada cas i els enllaços d'utilitat relacionats amb cada acció, així com les bones pràctiques i les metodologies de responsabilitat social de referència, i se'ls facilita enllaços a bones pràctiques d'empreses del seu sector que ja tenim, com hem dit abans també, publicades al portal RSCAT comentat en primer lloc. Amb la notificació de l'informe es proposa a l'organització que en un termini de 6 mesos comuniqui els avanços que van realitzant en aquesta matèria que podran ser avaluats i en el seu cas es podran publicar en el portal com a bones pràctiques d'aquesta empresa. Amb la notificació d'aquest informe es demana igualment una valoració del servei ofert als efectes
de conèixer la seva utilitat i per introduir les correccions que es vagin detectant. Per tant, com veieu, hi ha 3 eines, instruments molt potents que són el portal, el butlletí i el servei d'orientació que podem oferir i que cada vegada agafen més contingut i volada i que crec que més persones els utilitzen com a recursos per avançar en aquesta matèria a Catalunya. Fins aquí la meva intervenció. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Àngels. Ara donaríem pas a la Maribel Ainé, que és la responsable de l'àrea internacional i cooperació de Comissions Obreres de Catalunya i com a integrant d'aquesta organització sindical més representativa aquí, li demanaria, entre altres qüestions que consideri d'interès, quin és el paper que poden jugar els sindicats en l'avenç d'aquesta agenda global i també el de la negociació col·lectiva. Maribel, quan vulguis. Tens el micro tancat. Sí, aquestes qüestions ens continuen perseguint en remot. Sí. Perdoneu. Doncs repeteixo, moltes gràcies, Àngels. Una salutació a tots i totes i a les terres de la Catalunya central, per suposat. Bé, nosaltres, com sabeu, vam fer molta incidència dels seus inicis en què aquesta agenda, aquesta nova agenda, marqués molt bé el que entenem per treball digne des dels seus inicis. I per què ho vam fer? Doncs perquè considerem que és l'eina necessària per a tot el desenvolupament sostenible d'aquest món. I, a més, perquè ens marcaven 4 eixos, com era la protecció social, els drets laborals i el lliure exercici de les llibertats sindicals. Però l'agenda que ens marca a tots i a totes que no deixem a cap persona enrere, ni ara ni en un futur, i assegurar que hi hagi una participació democràtica de totes les persones, però sobretot de la classe treballadora. Aquí la veu de la classe treballadora les posem al sindicat. I al sindicat tenim 2 mecanismes, que són el diàleg social, per nosaltres vital, i la negociació col·lectiva. I és aquí, en la negociació col·lectiva, on aquesta agenda ens obre noves portes per poder entrar en noves matèries. I en la negociació col·lectiva podem introduir clàusules i mesures en els convenis en matèria laboral, com poden ser millores en les condicions laborals, millores en el sistema de salut i seguretat. El que veiem és que podem tocar més enllà del que ja coneixíem en negociació col·lectiva d'altres temàtiques que, a més, travessen tota l'agenda, tots aquests ODS. Però també creiem que és important destacar que si ens ha permès fixar aquests objectius, el que no podem deixar de fer com a sindicat, com a agent social, és no fer incidència en tota l'acció climàtica o donar aquest nou impuls que ens asseguri el dret a treball digne, però a tota la cadena de valors. I aquí creiem que hem de tenir tots i totes molt present el document de recomanació d'aquest Consell en el que es proposa les clàusules específiques en la negociació col·lectiva que garanteixin que en tota la cadena de valor no es vulneren ni els drets humans laborals i, a més, tenint molt present sempre que aquí ens estem trobant a dins de Catalunya i a fora de Catalunya, però a dins també, que hi ha algunes empreses que en el desenvolupament d'aquesta agenda no compten amb la representació legal de les persones treballadores. En resum, fem incidència en 4 grans grups, com drets humans, condicions laborals, accés i distribució dins de la negociació col·lectiva com a eina, creixement i innovació, medi ambient i clima. I, a més, formem el nostre actiu sindical, per suposat, fem sensibilització, incidència, tenim 300 persones formades i celebrem sobretot que aquest ODS 8, aquest que ens parla de treball digne i empresa, estigui en el centre de totes les comissions d'aquest Consell Laboral. Per què? Perquè creiem que tant la competitivitat
com la millora de la productivitat del nostre sistema socioeconòmic i democràtic passa per garantir el que per nosaltres és importantíssim, que són els mecanismes de redistribució de la riquesa. I aquí estem parlant de treball digne, de drets laborals, de protecció social i de diàleg social. I destaquem també, perquè penso que és una eina molt útil, tot el desenvolupament de la formació en responsabilitat social que porta aquest Consell. Ho deia el director, hem patit una pandèmia, patim les nefastes conseqüències de les retallades en dret, patim, i aquí hem d'incidir perquè som els sindicats, una reforma laboral i des del sindicalisme de classe el que considerem és que transformar aquesta situació per fer realitat aquesta agenda tant al món empresarial com a nivell institucional, com a nivell social i sindical, hem de tenir un compromís molt ferm, un compromís global i, a més amb una mirada holística a tota aquesta agenda. I vaig acabant, i em sap greu perquè repeteixo quelcom que ha dit l'Àngels, però jo us recomano que si no ho heu fet, cliqueu i entreu en la web d'aquest Consell. A mi em va agradar molt el mateix que has anomenat tu, Àngels, que és la publicació, el monogràfic de la responsabilitat social a la sostenibilitat. I també, important per nosaltres, un recurs com és el document de recomanacions per a la negociació col·lectiva. I jo acabo amb 2 apunts. La creació de l'ocupació, el dret a treball, la protecció social i el diàleg social tripartit són imprescindibles per obtenir el que tots i totes desitgem, aquesta transició justa però basada en un nou model econòmic. I aquí totes les parts estan implicades. Però no ens enganyem, no és fàcil ni per la situació, és una agenda ambiciosa, però és una agenda que ens hi va la vida, ens hi va el treball digne, ens hi va la vida digna, però ens hi va també la salut i la vida del planeta. Aleshores, creiem, com a sindicats, que sempre hem de mirar endavant, però hem de mirar també cap al darrere i cap al costat. I aquí repeteixo el que deia el director. O sigui, hem de tenir aquesta corresponsabilitat de cooperació solidària internacional, però també l'hem de tenir interterritorial. I parlem del Bages, parlem del Berguedà, però també parlem de Manresa. Perquè pensem que les persones, visquem on visquem, hem de tenir drets i les mateixes oportunitats, perquè no pot ser, i aquí ja va l'arengada, no pot ser que els privilegis d'uns quants facin malbé, albaratin la vida tant de les persones com del nostre planeta i el nostre entorn. Fem sensibilització, incidència, perquè la nostra gent que hi hagi dins de les taules de negociació sàpiguen del que estem parlant i la importància que tenen. Podeu visitar també el nostre web i ja us dic, estem en formació, hi ha un compromís real sociopolític i sindical per portar això endavant. I aquí ho sabem tots i totes, i Catalunya és terra que sap que si totes ens movem comencen a passar coses. Així que moltíssimes gràcies i continuarem treballant. Moltes gràcies, Maribel. Donaríem pas ara al Martí Vives, en representació de la UGT de Catalunya, que és l'altre sindicat més representatiu aquí. Va sortint el tema de la pandèmia. La pandèmia ha suposat un punt d'inflexió al mercat de treball i va semblar inicialment que provocaria una frenada a l'aplicació de l'agenda, però ben aviat es va veure que era més necessària que mai. Ens podries explicar com des del Consell i amb la vostra participació es va posar en valor la necessitat d'un treball digne, que també ha mencionat reiteradament la Maribel, en clau de responsabilitat social? Quan vulguis, Martí. Bon dia. Permeteu-me, en primer lloc, una salutació especial a totes les persones treballadores i les empreses de la Catalunya central a qui anava adreçada aquesta sessió. Quan vam dissenyar aquest cicle,
el que preteníem era apropar l'Agenda 2030 i el seu desenvolupament als territoris, aterrar-la, apropar-la als ajuntaments, a les empreses del territori i als treballadors del territori. La maleïda pandèmia, a la qual feia referència Maria Àngels, ens ha trastocat tots els plans i ara ens tenim que veure així per la tele, com aquell que diu. Bueno, en el moment en què va esclatar la pandèmia i es va decretar l'estat d'alarma, lògicament l'activitat ordinària del Consell es va veure afectada totalment. Totes les reunions que teníem previstes, tot va tenir que aturar-se i vam tenir que repensar la forma de funcionar i ràpidament tots els agents econòmics i socials van convenir a arbitrar un modus de funcionament així telemàtic a través d'aquestes xarxes, no? I immediatament es va reprendre el funcionament del Consell, però amb aquesta modificació de que en lloc de fer-se les reunions presencials i tractar els temes al voltant d'una taula, doncs ara les fem així, connectats cadascú des d'un lloc, en un núvol. Dintre d'aquests treballs de represa, després de l'impacte de l'estat d'alarma, en seguida es va començar a debatre entre els agents econòmics i socials la necessitat de repensar o plantejar-se o enfocar com teníem que sortir d'aquesta situació, com teníem que organitzar-nos tots plegats per minimitzar els impactes negatius que la pandèmia estava tenint. Immediatament, també amb el govern de la Generalitat es van iniciar converses i es van sentar les bases de com enteníem que teníem de sortir d'aquesta situació i això va donar lloc en els mesos passat a l'estiu, va donar lloc a un document que podeu trobar a la web del Consell de Relacions Laborals o al portal de RSCAT, que es diu Declaració de la Comissió de Responsabilitat Social del Consell de Relacions Laborals sobre treball digne i responsabilitat social, que us recomano que us el mireu. No és cap totxo, són 4 fulles, però condensen el conjunt d'idees que el consens del país, els agents econòmics i socials i el govern de la Generalitat entenen que són els necessaris per sortir d'aquesta crisi sense deixar ningú enrere, com deia abans el director general. La declaració té 2 punts fonamentals. Un que us exigeixo, que diu que la recuperació social i econòmica requereix enfortir i activar els mecanismes de diàleg i concertació social del Consell de Relacions Laborals per consolidar la resiliència i el compromís de les empreses, les persones treballadores i les administracions a actuar conjuntament enfront de les conseqüències socials, laborals i econòmiques, sobretot en l'impacte en l'ocupació, el mercat de treball i els sectors afectats per la crisi sanitària. Vetllar més que mai per la implantació de l'Agenda 2030 i principalment l'objectiu de desenvolupament sostenible 8. I l'altre punt és que la sortida de la crisi s'ha d'incloure necessàriament les demandes següents. Treball digne, al qual feia referència la meva companya de comissions que ha parlat abans que jo, i responsabilitat social. Això es desgrana amb 8 punts, 8 o 9 punts breus, però molt condensats. I jo crec que val la pena, us en llegiré un només, el que fa referència a equitat, igualtat i diversitat. Promoure la igualtat de drets i oportunitats de les persones treballadores comporta que l'accés, la permanència i la promoció professional siguin equitatius. Una educació més inclusiva i un impuls d'oportunitats d'aprenentatge durant tota la vida afavoreixen l'adaptació dels treballadors i treballadores
el canvi en el lloc de treball. Les noves formes de treball plantegen reptes importants en el mercat laboral i és necessari reduir la bretxa digital en formació i promoure el talent i les capacitats de totes les persones. A més, s'ha d'aconseguir la igualtat de gènere i apoderar totes les dones i nenes. Cal eliminar la bretxa salarial entre homes i dones, prevenir l'assetjament sexual i per raó de sexe i erradicar la violència de gènere. Com tots sabeu, ahir es va celebrar el Dia contra la violència de gènere i m'ha semblat que era més adient portar-vos a aquest punt. Finalment, el segon punt és el de responsabilitat social i parla tant de responsabilitat i ètica com de sostenibilitat i concertació social, perquè l'últim ODS fa referència a les aliances. Per dur a terme l'Agenda 2030 és imprescindible que ens posem d'acord, que treballem conjuntament, com fem quotidianament al Consell de Relacions Laborals. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Martí. Continuarem treballant plegats, això està claríssim. Passaria ara la paraula al Salvador Sedó, que és el director de Desenvolupament Sostenible de Foment. Des de Foment del Treball, podeu compartir amb l'assistència quin és el valor de la transferència de coneixement per encoratjar, sobretot empreses, entitats, organitzacions, a incorporar l'Agenda 2030 en la seva gestió? Sí, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair l'oportunitat que ens doneu de participar en aquesta jornada. He tingut l'oportunitat de participar-ne amb algun altre a nivell territorial i és un plaer avui poder acompanyar la gent de les comarques central en aquesta anàlisi, en aquest debat. Primer de tot, a mi m'agrada sempre marcar el compromís de les empreses amb els objectius de l'Agenda 2030. A vegades es pot veure que sembla o hi ha una imatge de que les empreses no estem compromesos amb aquests objectius i que som els grans culpables del canvi climàtic i que no fem el suficient per canviar la tendència que hi ha. I penso que això no és cert. Les empreses mantenen aquest compromís, ho fan tant per conscienciació, perquè creuen que han de canviar el model productiu i el model, diguem-ne, de gestió empresarial, i ho fan per convenciment i ho fan també per oportunitat de negoci o fins i tot darrerament, com estem veient, per pròpia necessitat, perquè fons de finançament cada cop estan marcant criteris de ESG i de responsabilitat social corporativa per invertir en companyies o per rebre finançament. Per tant, amb aquests tres criteris de convenciment, d'oportunitat de negoci i també de necessitat de finançament, les empreses estan fent seu els objectius de desenvolupament sostenible. Havent fer-los seus i coneixent-los, perquè s'ha anat fent difusió, tothom ja sap, fa temps sempre dèiem que al portar els colorets aquests a la solapa, la gent te preguntava què era. Avui en dia la gent ja n'és conscient del que són els 17 objectius, o podríem dir 16 més 1, perquè el 17 per mi és un objectiu molt transversal i que és vital en el que ara ens comentàveu. És vital perquè hem d'establir les aliances perquè entre tots puguem fer aquest establiment dels objectius de desenvolupament sostenible. Ens trobem nosaltres com a patronal que hi ha molta consulta de com establir aquests criteris. Certament les grans companyies tenen la capacitat per tindre un departament propi de desenvolupament sostenible, de sostenibilitat, on poden analitzar i poden implementar les diferents polítiques. Hi ha altres tipus d'empreses o d'organitzacions sectorials i territorials, en el nostre cas, que ens demanen suport i ens demanen assessorament. I aquí és molt important el tema de com transferir aquest coneixement, aquestes experiències. El fet del mecanisme que hi ha de transferència en el Consell, el mapa d'experiències, com s'anomena,
penso que és una eina vital, importantíssima, perquè les empreses puguin veure de quina manera elles poden anar adaptant no tots els objectius de desenvolupament sostenible, sinó els que més els afecten en el seu sistema de producció i de com aplicar-ho i de com fer-ho públic. És una eina que és cabdal per poder donar aquest coneixement, de saber què és el que estan fent altres companyies, les bones pràctiques que s'estan aplicant, que permet tenir aquesta informació per llavors poder-ho aplicar a la pròpia empresa, i és una eina que des de la Comissió de Responsabilitat Social s'està implementant i crec que li hem de donar una difusió més gran i per part nostra des de Foment així ho estem fent, perquè ens ha de dotar de la capacitat de que les empreses tinguin aquesta informació de com implementar els objectius de desenvolupament sostenible. Una altra de les coses que a nosaltres ens preocupa, a mi em preocupa, és la falta, em preocupa, diguem-ne, o que estem amatents perquè pensem que s'ha de desenvolupar més, és l'establir una mètrica de com s'estan assolint els objectius de desenvolupament sostenible. Per dir-ho d'una manera planera, no tenim una ISO dels ODS, no? I sí que hi ha ISOs de responsabilitat social, però hem de trobar la manera en què una mètrica que pugui ser una eina perquè les empreses, perquè les organitzacions sàpiguen que estan fent bé aquesta implantació dels ODS. Mentrestant, tenim aquestes eines com un mapa interactiu, com aquest mapa d'influència d'experiències per veure com s'està fent i que permeten a les empreses tenir aquesta informació. Moltes empreses certificadores ja estan establint criteris perquè tu puguis dir jo aquesta empresa en aquests àmbits de treball digne, de desenvolupament econòmic, d'eficiència energètica, d'estalvi d'aigua, d'igualtat de gènere, ja estic treballant i per tant puc ficar aquesta certificació de que estem treballant i estem treballant en el bon sentit. Penso que és important establir aquesta mètrica i mentrestant el mapa d'incidències que tenim en el Consell és important per dotar d'informació a totes aquestes empreses que volen fer aquest pas per aquest reconeixement i aquestes certificacions d'ODS, de bones pràctiques, de compromís i d'implementació dels objectius de desenvolupament sostenible i que, per tant, hem de seguir impulsant-la i entre tots que sigui molt més abast, que no tinguem les empreses que tenim, sinó que sigui multiplicador i que podem l'any que ve poder analitzar i dir hem avançat, cada cop hi ha més empreses, significa que ha estat una eina efectiva i significa que ha ajudat a la implementació dels ODS en tot el sector empresarial i organitzatiu del país. Gràcies. Moltes gràcies, Salvador. Efectivament, animar sobretot a totes les empreses i organitzacions que encara no formeu part del mapa a integrar-vos-hi per compartir el que esteu fent, tal com deia el representant de Foment. Passem ara a la Rosa Maria Juny, que és la directora de la Fundació PIMEC. Dins del teixit empresarial català, les pimes tenen un pes importantíssim. A més, ens trobem en aquest moment d'impacte de la Covid amb noves exigències del mercat que demanen empreses preparades per tots aquests reptes. Com creieu des de PIMEC que s'ha contribuït conjuntament en el marc del Consell a gestionar reptes plantejats i refermar l'Agenda 2030? Hola, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies. Gràcies a tothom. Contents avui també d'estar aquí a Manresa i amb tota la Catalunya central. PIMEC, com a agent social, participem en el diàleg i en la concertació social del Consell de Relacions Laborals i fent extensible aquest compromís cap a les micros, petites i mitjanes empreses. Com ja s'ha fet referència amb el grup de responsabilitat social, treballem per poder facilitar a les empreses eines i recursos que les ajudi. I com bé has dit, Maria Àngels, estar preparades per a aquests reptes i per als que es van plantejant cada dia, però també amb clau de futur. Treballem perquè les empreses s'impliquin i apostin per models de desenvolupament basats en estratègies socials i mediambientals
i així tindran, creiem, oportunitats de creixement sostenible i seran més competitives. Dins del marc del Consell de Relacions Laborals, i tal com ja han comentat els meus companys i companyes, la importància de desenvolupar la responsabilitat social a les pimes ens va portar dins del grup a publicar un altre recurs de tots els que us han donat, us en dic un de nou, que és una guia que està anomenada Eines de gestió de la responsabilitat social per a pimes, per on es pot començar, que la teniu a la vostra disposició i a la web de CRL també. És un recull sobre les principals metodologies, certificacions, normes i guies existents, que hi ha més presència aquí a Catalunya. I per a cadascuna d'aquestes iniciatives trobareu informació sobre el seu abast, les particularitats, el cost, els requisits per la seva aplicació o certificació atorgada en el cas que n'hi hagi, entre d'altres dades. Per tant, és una guia d'ajuda a identificar quina iniciativa podria ser la més alineada amb els valors de l'empresa. I també dins del cicle formatiu de responsabilitat social, que també organitzem anualment des del Consell, una o dues de les sessions es centren en alguna d'aquestes metodologies de gestió incloses en la guia. Us animo, com els altres, a seguir aquest cicle i també a participar-hi. I com a patronal de PIMEC, PIMEC es va comprometre des del minut zero amb l'Agenda 2030. De fet, és una agenda que per primera vegada l'ONU reconeix la força transformadora de les empreses com a principal font mundial d'activitat econòmica i, per tant, són elements claus per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. En aquest compromís promovem una campanya que en diem Repte Sostenible, on hem dut i estem duent a terme diferents accions, donant instruments que facilitin la inclusió a la seva estratègia empresarial, però també acompanyant a les micros i a les pimes perquè puguin anar implementant, comunicant i posant en valor les bones pràctiques que ja estan fent o que poden fer. Com sempre diem, moltes fan coses de les micros i pimes i moltes no saben o no ho tenen integrat com a tal, això que estan fent. Dins d'aquest repte organitzem jornades i sessions de treball sobre l'Agenda 2030, tant a nivell territorial com sectorial. Disposem d'un programa d'economia circular pimes, un servei també de gestió ambiental, d'ajuts per a inversió en eficiència energètica, entre altres. Treballem en diferents programes per la major igualtat d'oportunitats, donem un servei d'implementar plans d'igualtat i promovem la inclusió de persones amb més dificultats a les seves plantilles. Són alguns dels exemples, entre d'altres. A PIMEC, a través de la Fundació, tenim el compromís de facilitar a les pimes aquesta nova manera de fer i ser empresa, que diu el nostre lema, perquè les empreses siguin socialment responsables i estiguin compromeses amb l'entorn. I per això també fem responsabilitat social ajudant les empreses, persones autònomes i altres col·lectius vulnerables amb més dificultats perquè puguin aconseguir una segona oportunitat. I ja per finalitzar, dir-vos que sobretot fem molta comunicació, molta difusió, molta sensibilització per impulsar i generar aquest canvi, la mentalitat col·lectiva cap a aquest nou món empresarial, diguem, més sostenible i inclusiu. I com pretén l'agenda, que al final diu que també que ningú es quedi enrere, que tots hi estem pujats i tots hi hem de participar. Bé, us animo a utilitzar aquestes eines i recursos que us estem explicant i que ens posem a la vostra disposició tant des del PIMEC com des del Consell i de les altres i de la resta d'entitats participants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa, i moltes gràcies a tots i a totes aquestes organitzacions i a l'administració per explicar aquest treball conjunt que realitzem des del Consell de Relacions Laborals i que es posa al vostre servei, com ha puntualitzat la Rosa a l'exposició. Ara passem a la segona taula, les aliances per aplicar l'agenda global al territori. I tenim una representació de 3 institucions cabdals. Comptem amb un moderador privilegiat que també introduirà el tema de l'estat de la qüestió de l'Agenda 2030 al nostre país. Ell us presentarà aquestes 2 institucions a qui agraeixo molt especialment la seva participació. És un plaer per mi passar la paraula a l'Arnau Queralt, director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible a Catalunya. Sempre m'acabo embolicant amb el desenvolupament. Arnau, quan vulguis. No passa res, Maria Àngels. Pensa que crec que fan servir uns noms que la gent
l'única cosa que t'han de pronunciar que és més difícil pronunciar els títols que no pas fer la transició cap a la sostenibilitat. Per tant, no hi pateixis, en tot cas, moltes gràcies al Consell de Relacions Laborals per la invitació. Jo crec que fem un tàndem fantàstic, molts anys que treballem plegats i us agraïm immensament tota la col·laboració, tota la vostra proactivitat tant del Consell com de les entitats, de les organitzacions que en formen part. Sense vosaltres jo crec que no hauríem avançat tant com s'ha avançat. Per tant, dit això, moltíssimes gràcies. I estic molt content també de poder compartir aquesta taula sobre les aliances, que és un concepte essencial amb dues persones que ara presento, després li dono la paraula, que són el senyor Valentí Junyent Torres, que és el regidor de Presidència i responsable de l'Agenda 2030 de l'Ajuntament de Manresa, i en segon lloc a la Cristina Comerma Echarri, que és responsable de Sostenibilitat, Benestar i Seguretat Laboral de l'àrea d'Infraestructures i Serveis Generals de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Em semblava que era molt bo quan parlàvem d'aliances, doncs, que tinguessin també la visió d'un ajuntament que està sent molt actiu amb el que és l'aterratge i la incorporació dels ODS en totes les seves actuacions i també aquest paper central de les universitats que no només formen, sinó que fan recerca i transfereixen aquesta recerca i per tant també són motors de canvi, de transformació en el seu àmbit territorial. Jo seré superbreu, però crec que és important saber que Catalunya ja va participar, el govern de Catalunya va participar en l'elaboració del que és els ODS a través d'algunes xarxes internacionals, les quals forma part abans, evidentment, de la seva aprovació, però un cop aprovada, el govern va decidir que calia fer un pla que intentés, diguem-ne, marcar el full de ruta, de donar les pautes per incorporar els ODS a l'agenda del govern. I dic incorporar més que alinear o més que aterrar. Això segurament abans és un tema molt de llenguatge, però en el govern i nosaltres feia molta por el tema d'alinear o de complir, perquè estem veient que cada cop hi ha més gent que diu és que ja complim amb els ODS o ja estem alineats. No és només això. Es tracta, en essència, d'intentar incorporar aquests objectius a l'ADN, a l'estructura, a la feina que fa cada organització, sigui pública o privada. I això vol dir traduir-los en la lògica de cadascuna d'aquestes organitzacions. Aquests objectius globals plantejats per Nacions Unides es plantegen amb la vocació que vagin percolant i que es vagin traduint en actuacions concretes per cada organització, sigui un país, sigui una regió, sigui un municipi, sigui una empresa, sigui una escola. I això implica una reflexió molt seriosa. I el que implica sobretot és entendre que no és una capa més que afegim a la feina que ja estem fent, sinó que s'ha d'incorporar tot arreu. Estem parlant de sostenibilitat. I per tant la sostenibilitat, com sabeu, no sé a qui no ho he de dir, però és important dir-ho sempre, no és només ambiental, no és només econòmica, no és només a nivell social. No es tracta de fer compatible els temes ambientals amb els socials i econòmics. És entendre la vinculació que hi ha entre tots aquests elements. Per exemple, quan parlem de salut, no podem parlar de salut o de resoldre els problemes de salut si no parlem de treball digne, si no parlem de reducció de pobresa, si no parlem d'alimentació. Aquesta interrelació que ja veiem en cas de salut passa amb tot. I quan parlem de treball digne, no només parlem de l'ODS 8, sinó parlem d'educació, parlem de reducció de les desigualtats, parlem d'igualtat de gènere. Per tant, és aquesta agenda, és aquesta interrelació que hi ha amb cadascun dels ODS. Catalunya té aquest pla que hem començat a fer i que ara estem revisant a fons. Tenim un espai de treball conjunt que és una aliança que va quedar tocada per la pandèmia, en el sentit que, evidentment, no vam poder fer les reunions presencials i ara estem tornant a articular i que volem que treballi en lògica de labs, per tant, que puguem treballar per àmbits sectorials, no per ODS, sinó per àmbits sectorials que englobin diversos ODS i que puguin sortir projectes transformadors. I tenim també una cosa que abans comentava en Salvador Saló, que és la mètrica. Hem de saber on som. Nosaltres el que estem fent és treballar, sabeu que l'IDESCAT i el CATS ja disposen des del setembre del 2020 i per tant disposeu tots vosaltres dels indicadors de l'Agenda 2030
en clau calculats amb la metodologia d'Eurostat i també ara amb la metodologia des de poques setmanes amb la metodologia de Nacions Unides. No és estadística oficial, són indicadors amb uns criteris metodològics molt concrets i que no acaben segurament de donar tota la perspectiva de la foto completa. Però amb això hi treballarem perquè, com deia, és important saber on som. I també és important donar eines. I nosaltres fem molta feina i nosaltres ara també estem començant a fer amb el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, doncs, alguns projectes específics per ajudar les empreses a avançar i un dels temes és una guia d'avaluació de com les empreses de tota la cadena alimentària estan assolint, estan contribuint a assolir els ODS. És una guia que tot just hem començat a treballar, com les empreses d'algunes organitzacions que aquí són presents, com PIMEC i com Foment està participant des de pocs dies i que, per tant, esperem que caigui de llum en els propers mesos i que sigui útils per tots. L'Àngel sap que jo parlo molt i parlo molt de pressa per intentar concentrar el temps. Llavors, jo sí que únicament he explicat aquest procés, però sobretot remarcant la importància d'entendre què és Agenda 2030 i com s'ha d'incorporar en una lògica absolutament transversal en tota l'actuació de totes les organitzacions i que també l'Agenda 2030, entenem que l'Agenda 2030 en el fons és un mirall en el qual veiem projectada la nostra actuació i la coherència entre el discurs i l'acció i el pressupost que es destina a fer aquesta transformació. Amb aquestes dues idees jo ja passaria la paraula als dos ponents, primer el Valentí Junyent Torres i després la Cristina Comerma Echarri, que nosaltres el que els hi preguntàvem com a primera pregunta marc, diguem-ne, era com cadascuna de les respectives institucions, és a dir, l'Ajuntament per un costat i la Universitat per l'altre, estan incorporant els ODS en les seves actuacions i tot i que sabem que ells treballen en una lògica transversal, que és el que ens fa, que és el que hauria de ser, sí que demanàvem si podien fer una breu referència a com, si era possible, com estaven també treballant específicament en l'ODS 8. Comencem per Valentí. Valentí, bon dia. Gràcies per ser-hi i, per tant, durant un període d'uns 10 minuts màxim podríem fer aquesta primera intervenció. Molt bé, bon dia. Gràcies, Arnau. Jo, en primer lloc, us voldria felicitar perquè que tingueu en aquesta trobada, a part de tots els que estem implicats, tingueu dues institucions del territori tan significatives com la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i alhora en Pans, doncs, diguem-ne que la tria s'us ha de felicitar, perquè realment estem parlant de dues institucions molt referents a la Catalunya central. Més enllà de que intentaré segur cenyir-me al temps que ens heu donat, començaria la meva exposició tenint en compte que tenim una petita presentació que suposo que posareu ara, sí? Perfecte. Doncs què estem fent a Manresa a banda del 2022, que sabeu que és un any important perquè es commemora el 500 aniversari de l'estada de Sant Ignasi de Loiola, d'Ignasi de Loiola a la nostra ciutat, i és un any que fa temps que estem preparant per fer una celebració de dimensió catalana, una celebració significativa, i alhora també que estem immersos en la transformació d'un espai, la Fàbrica Nova, que es convertirà en una nova fàbrica de creació perquè la UPCI instal·larà allà els seus estudis aquí a Manresa i alhora voldrem donar-hi una dimensió molt gran. Aquestes són dues fites de ciutat. Les fites específiques de la localització dels ODS i de l'Agenda Manresa 2030 us haig de dir d'entrada que tenim molta predisposició però que no estem allà on voldríem estar. Estem treballant de valent per poder aconseguir aquests objectius i, en aquest cas, l'objectiu 8, que després us explicaré quines accions fem pel treball digne i el creixement econòmic d'aquest ODS 8. Nosaltres estem també satisfets que a part dels 17 objectius de desenvolupament sostenible, com altres ciutats haguem ajudat, almenys a nivell intern, a ficar-ne un 18è, que seria la cultura i que està en altres ciutats de Catalunya també està, i d'arreu, està incorporat. Què estem fent? Bé, nosaltres no fa molt que vam començar
en base a la formació interna. Si passes la diapositiva, estaríem fent una formació interna des del 2018. Aquest va ser el tret de sortida. Tenim personal que, tal com deia el director, tal com deia l'Arnau, no és que incorporem les ODS, sinó que es faci tot pensant en les ODS. Aquesta incorporació ha de ser no només transversal, sinó en tots els àmbits, i en aquests 5 àmbits que hi ha al voltant de la responsabilitat social, doncs vam fer una formació interna molt important per arrencar tot això el 2018. No és aquest curs d'introducció a tot el personal dels serveis de l'Ajuntament, doncs va ser un tret de sortida que va tenir continuïtat i que, insisteixo, tenim molt marge de millora i, per tant, no estem dient que ho estiguem fent tot bé, però a part de la sensibilització que es va aconseguir amb aquest curs d'introducció en el personal intern de l'Ajuntament, són més de 750 professionals i aquests 750 professionals calia introduir-los en els ODS perquè hi hagués una consciència transversal i global en tots els serveis de l'Ajuntament. El 2019 vam fer un seminari amb la ciutadania, va ser un altre tret, o sigui, la formació interna, com s'indica en aquesta diapositiva, també la sensibilització i participació dels agents locals i la ciutadania va tenir una apretada significativa el 2019 i, en posterioritat, aquest 2020 hem fet tallers per detectar i prioritzar accions de l'Agenda Manresa 2020 que després de l'aturada de la pandèmia feien molta falta per sensibilitzar els agents locals de nou, a banda dels altres reptes que, com s'ha dit en anteriors intervencions, venien condicionats per la pandèmia. Sempre que hi ha hagut al voltant de la figura que porta tota aquesta activitat en el nostre Ajuntament, la tècnica, la Sònia Pujol, hi ha hagut una voluntat que, a banda d'estar alineats amb altres municipis i conèixer les polítiques municipals d'altres municipis, hi ha hagut aliances internacionals que ens han permès aconseguir referències fora del nostre àmbit. Estem en l'URBAC. En l'URBAC tenim contacte amb un munt d'altres municipis d'Europa i, a part dels 17 municipis que estan en l'URBAC local nostre, doncs tenim altres referències que completen aquesta aliança internacional i considerem que és una bona manera de sustentar allò que fem si tenim referents d'experiències que en altres llocs han funcionat o no han funcionat i, per tant, han estat presents en l'activitat de molts municipis. Seguim amb la següent transferència. La nostra sensibilització amb els agents locals i la ciutadania parteix d'un nivell de coneixement dels ODS molt baixa, molt baixa. Hem de reconèixer que no arribem a... Quan es va fer una enquesta del grau de coneixement dels ODS, hi havia una minoria que no havia sentit a parlar o no sabien exactament què eren, però estàvem al 80% de persones que no tenien consciència de la significació que tenia aquesta Agenda 2030 i el coneixement dels 17 més 1 ODS que s'havien d'anar incorporant en el nostre dia a dia. Aquest 70 i escaig % és una feina de sensibilització i participació en els agents locals, no només amb els interlocutors, des dels que formen part del Consell de Ciutat fins a la Càmera de Comerç, les organitzacions, com aquí han estat representades, sindicals i els agents socials, sindicals i empresarials, sinó amb la implicació de la ciutadania. Sense aquesta implicació érem plenament conscients que seria difícil avançar i estem notant en aquest sentit una millora de la sensibilització i, en general, no només dels interlocutors, sinó de la ciutadania globalment. Passem a la següent. Nosaltres, quines fites com a ciutat ens hem plantejat per aquest treball, per aquest ODS 8, treball digne i creixement econòmic? D'una banda, una de les fites és garantir l'accés al mercat laboral a tota la població activa i reduir la precarietat i les desigualtats socials. És evident que determinats col·lectius de la ciutat, els joves, les dones, la població immigrada i algunes persones amb discapacitats no tenen aquest accés
universal i tenen una precarietat en les seves condicions laborals. Hem de prioritzar la lluita contra la desocupació estructural, aquest ha estat una altra de les fites, reduir el nombre de persones que abandonen els estudis de forma prematura. Aquí sí que hem fet una molt bona acció perquè a nivell del Consell Municipal Escolar s'ha fet un treball amb tots els centres públics i concertats de l'ensenyament obligatori de la ciutat per intentar reduir les taxes d'abandonament i alhora també aconseguir que el major nombre de joves estudiïn i puguin fer-ho fins almenys a la seva edat obligatòria. La formació laboral hem procurat garantir-la fomentant plans d'ocupació. Això és veritat que ens hi ha ajudat molt la Diputació i la Generalitat, la Diputació de Barcelona i la Generalitat, perquè hem pogut fer molts plans d'ocupació a població amb risc d'exclusió i sobretot amb gent amb discapacitats funcionals. Una cosa que sí que hem fet és implementar el salari mínim de ciutat, no només als treballadors sinó tot de l'Ajuntament, sinó totes les empreses municipals, de totes les que consoliden amb l'Ajuntament, les fundacions que també estan al voltant de l'estructura organitzativa pròpia del municipi i alhora també en les concessions administratives. Això últim ha costat, en alguns àmbits, va costar i afortunadament jo diria que aquest, si haguéssim de posar una senyal, aquest està fet en el sentit que el salari mínim de ciutat està ja present en tots aquests àmbits. Iniciatives d'economia social i solidària n'hem tirat endavant, hem impulsat, promoure projectes i iniciatives de turisme sostenible. Amb aquest horitzó del 2022 estem a punt d'aconseguir recursos per fer possible que siguem una de les ciutats triades per invertir en el turisme sostenible i accessible per a tothom. Evidentment, hi ha un objectiu temporal, però que passa a ser significatiu, que és recuperar el mercat laboral post-Covid i després donar i garantir el màxim assessorament a tots els emprenedors i a totes les persones que des del món de l'empresa volen tirar endavant les seves iniciatives personals i professionals. Acabaria, perquè em falta poquet per complir l'horari previst, amb una última diapositiva després de les fites de Manresa, que és aquesta de micròfon obert. A través de les enquestes, a través d'aquestes campanyes de sensibilització i participació dels agents locals, hem fet trobades i hem fet enquestes que ens han permès arribar a unes 2.000 persones o entitats que ens han pogut dir alguna cosa al voltant que les hem agrupat en 3 focus: persones, planeta i prosperitat. Persones, planeta i prosperitat en aquesta agenda 2030 i en diferents sessions. I només dir-vos què els hi preocupa a alguna gent, que ho teniu tots en els vostres àmbits de responsabilitat absolutament segur present, però us en diré 4 per poder recollir aquest micròfon obert, que és un àmbit que hem incorporat en el si d'aquestes enquestes. Una persona, un estudiant de 12 anys, ens va dir que tothom tingui l'oportunitat d'aconseguir una feina digna. Si amb 12 anys ja tenim aquesta preocupació per aconseguir una feina digna, doncs vol dir que són conscients de quin entorn els hi ha tocat viure i de quin entorn entre tots hem de canviar. Una dona de 47 anys ens va dir facilitar als emprenedors la tramitació dels seus futurs negocis, tenint en compte les dificultats actuals per muntar una empresa. Nosaltres, com a Ajuntament, que tinguem de rebre aquesta suggerència, vol dir que encara no estem fent les coses prou bé perquè els emprenedors tramitin les seves llicències i les seves autoritzacions per fer futurs negocis sense les dificultats que ho han de fer ara. Una altra dona de 68 anys ens diu més cursos per encaminar les persones al món laboral i més xerrades per als emprenedors. Aquest acompanyament que des de les diferents administracions tenim clar que s'ha de donar a la gent que vol iniciar una activitat i fomentar aquest creixement econòmic. I per acabar, facilitar la tramitació de papers als nouvinguts perquè puguin tenir una feina digna. Manresa té unes taxes de gent de fora de Catalunya i de l'estat espanyol molt significatives i aquesta acollida, que és una ciutat que tradicionalment ha estat d'acollida, doncs que es pugui no només plasmar en la tramitació dels papers, que és molt important, sinó intentar que es pugui aconseguir una feina digna i en condicions.
Aquesta seria, acabo, em sembla que estem amb el temps que m'havíeu assignat i, per tant, a la vostra disposició, molt agraït per haver-nos convidat i per estar en aquest context que estem avui debatint sobre els ODS i especialment el 8. Moltes gràcies. Gràcies, Valentí. I ara jo poso com a director del CATS, crec que et vindré un dia a veure aquí a Manresa perquè m'expliqués tota aquesta feina, que crec que és un molt bon exemple del que esteu fent. I ens convé tenir aquest tipus d'exemples tan clars i tan pràctics. L'Agenda 2030 ha de ser un exemple d'una eina de transformació i això, en aquests moments que corren tots els reptes que tenim a nivell ambiental, social, econòmic, doncs és més urgent que mai. I veure exemples d'organitzacions que ho estan fent així, doncs crec que és molt important. I el que deies tu també, m'ha agradat aquest comentari que feia, no? Comentaves tu el micròfon obert, la noia de no sé quants anys va ser un adolescent que parlava sobre el treball digne. Aquest és un dels temes que nosaltres, quan es va coure, es va treballar l'elaboració de l'Acord Nacional de l'Agenda 2030, teníem la gent del Consell Nacional dels Infants i Adolescents dialogant amb representants de Foment i de PIMEC, que teníem la Rosa Maria Juny, treballant, i ens deien, senyors, quin futur ens esteu deixant, quines oportunitats ens esteu donant, què esteu creant des del món empresarial per intentar que nosaltres, ja no només els nostres pares, sinó nosaltres, els ciutadans del present, però també serem els adults del futur, doncs podem treballar un treball digne. Per tant, és un dels temes que és molt bo veure aquesta preocupació de les baules més joves de la nostra societat. I passo de l'Ajuntament de Manresa cap a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i sí que demanem a Cristina Comerma que ens posi la seva visió. I si tinguéssim una mica de temps, que jo li he demanat abans a l'Àngels Pujol, si podíem estirar-lo el temps i fer màgia i convertir-lo en un recurs no finit, i m'ha dit que ho intentéssim, doncs potser faríem alguna pregunta més. Però ara sí que li passaria la paraula a Cristina. Cristina, bon dia a Vic. Hola, bon dia. Gràcies, Arnau, i em reitero també els agraïments als que han organitzat aquesta jornada i donar-nos l'oportunitat a nosaltres, a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, per poder visualitzar totes les accions que fem en el marc dels ODS i potser més concretament en aquest ODS número 8 de treball digne i creixement econòmic. Començo la intervenció compartint una presentació. Hem intentat englobar aquests ODS, el número 8, en aquests 4 àmbits. Perquè nosaltres, com a universitat, evidentment la gent el que més pensa és docència, que evidentment és el que principalment fem, però sí que tenim diferents altres àmbits que en el marc del territori, de recerca i transferència del coneixement, tot el que seria comunitat universitària, que també fem accions per al creixement econòmic. Passo a la següent diapositiva. Parlant primer en el marc de la docència, sí que ja fa temps que s'està treballant en alguns graus, en algunes assignatures, la incorporació dels ODS en aquest pla d'estudis. D'altra banda, en els TFG, els treballs finals de grau, a nivell, per parlar així planament, seria els treballs finals de carrera. Quan es matriculen, ja se'ls demana en quins ODS emmarcaran aquests treballs. Vinculat amb la docència, tenim una unitat d'emprenedoria que realment és un servei que també s'ofereix a la comunitat universitària, i quan parlem de comunitat universitària ens referim als estudiants, al personal docent investigador i al personal d'administració i serveis, que seria el meu cas. Doncs aquesta unitat és un servei que ofereix suport a tots aquells estudiants, al personal treballador, qualsevol membre de la comunitat, que tingui tots aquells projectes que vulguin desenvolupar a nivell professional, i se'ls fa tot aquest assessorament des del típic pla d'empresa, estudi de mercat, si necessiten algun espai físic on els hi convendria, es fa tot aquest assessorament. He ficat aquí números del curs passat, curs 20-21, perquè nosaltres funcionem igual que les escoles, anem per cursos acadèmics.
i tenim aquests resultats. Passem al següent àmbit, que és potser el paquet més gran, que és el tema de recerca i transferència del coneixement. Us he ficat aquí una captura de pantalla de tots els grups de recerca que estan reconeguts per la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. No cal que es llegiu tots, és només perquè us doni la imatge que realment toquem totes les potes, des de l'àmbit de centres de la salut, humanístic, social, enginyeries. I què fan aquests grups de recerca? Com vosaltres ja sabreu, són tots aquells docents, doctorants, investigadors que realitzen tots aquells projectes que van de la mà amb una entitat, fundació, altres universitats per poder donar un pet a tots aquells projectes i sumar esforços per millorar l'activitat econòmica, el benestar, tot el que seria en l'àmbit de tecnologia, etc. Dintre aquest grup hi hauria l'Oficina Tècnica de Transferència i Recerca del Coneixement, que, com bé diu el seu nom, són aquells tècnics que donen suport tant als doctorats com als grups de recerca i, d'altra banda, també fa accions de divulgació científica de la universitat. No només dintre de la universitat, sinó també fora. Per exemple, a la Setmana de la Ciència, que participa en moltes escoles. Altres tipus més enfocat cap als ciutadans. Això no ens quedem només dintre l'àmbit de la universitat, sinó que intentem estendre-ho a nivell de ciutat i de territori. Passem al següent bloc, que seria la comunitat universitària. Aquí bàsicament destacaríem el tema de les beques. Les beques no només són per a aquells estudiants de grau, de carrera universitària, sinó també per doctorants, per investigadors, per tot un ventall ampli que englobem a la universitat. Us he ficat alguns exemples d'algunes beques que tenim, de les que rebem més capital seria per la banda del Ministeri, però emmarcat dintre aquest ODS 8 de treball digne i creixement econòmic, sí que potser destacaríem aquest ajut fons social UBIC-UCC, que seria dirigit a tots aquells estudiants que tenen dificultats econòmiques, intentem almenys ajudar que si volen accedir a la nostra universitat, almenys que no sigui per al tema econòmic, sinó que els podem ajudar en aquest sentit. Com veieu, també tenim altres tipus de beques, per exemple, aquesta excel·lència universitària Ciutat de Vic, que sí que aquesta és més dirigida només a la ciutat, una altra que ve de Ripoll, perquè veu una mica tot el ventall que els nostres estudiants poden sol·licitar. I passo a l'últim bloc, que és aquest més territorial, aquest que tractem més avui. Perquè nosaltres, faig una mica resum de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, nosaltres fa com relativament pocs anys, era una universitat molt petita, que teníem dos edificis, com aquell qui diu, dintre la ciutat de Vic, i això en poc temps hem tingut una expansió territorial molt gran, no només dintre la ciutat de Vic, que ja en diem Campus Vic o Campus Ciutat, amb la incorporació de la Facultat de Medicina, juntament amb els Fupalles, amb Manresa, tot el que seria la seu on hi ha el rectorat i la direcció de la fundació. Tot un nou campus de salut que també està previst dintre la ciutat de Vic. Doncs això no només a Vic, sinó també que tenim seus a Granollers, a Olot fem centres formatius, a Manresa, evidentment, a Barcelona tenim centres federats i centres adscrits. Amb tot això vull dir que no ens quedem no només de Vic, sinó que també hi ha col·laboracions amb la resta del territori.
A nivell més institucional, per dir-ho d'una manera més organitzatiu, tenim una unitat de Fem Vic Territori, que està formada per alcaldes del patronat de la Fundació Universitària Balmes, perquè la Fundació és l'ens titular de la universitat, que té per objectiu establir sinergies i difondre l'activitat formativa, cultural, investigadora des de la universitat cap als municipis i els municipis cap a la resta del territori. Seria tota aquesta xarxa. Aquí parlem des de Osona, evidentment, Ripollès, Bages, crec que Cerdanya, no voldria equivocar-me i dir algun que no toca, però estarien aquests així des de Catalunya Central. Saltant una mica de tema, tenim el grup d'Ubic Alumni, que és aquest grup, aquesta unitat formada per antics alumnes que intenta potenciar una xarxa de contactes entre ells a nivell laboral, a nivell formatiu o a nivell social, inclús. Lligat al servei d'antics alumnes, tenim el servei de carreres professionals, que seria aquella àrea que ajuden tant els estudiants que tenim actius com antics alumnes, d'una banda ajudar a la inserció laboral, així com també establir convenis de pràctiques. I per últim, per englobar-ho una mica tot, que seria més aquest ODS al 17, el de treballar en xarxa, que aquí, doncs, la col·laboració amb entitats es fa des de tots els àmbits de la universitat. Per exemple, des del meu propi, que és la sostenibilitat, doncs, per exemple, penso en col·laboracions de mobilitat, per tota la xarxa de car sharing, juntament amb Aigües Vic, pel tema de consum de l'aigua de l'aixeta, el grup Enteses la Bola, que fem projectes conjunts en el marc de la sostenibilitat. Després, en l'àmbit de recerca, evidentment, en un munt d'entitats i en d'altres àmbits, que el que fem, doncs, reitero el que ja s'ha dit, crec que en tots els ponents, que és aquest treball en xarxa per aconseguir més força, perquè si no, nosaltres sols, per exemple, el grup de recerca, dintre de la universitat, hi ha un grup de 7-8 investigadors amb un petit pressupost i podríem fer fins a l'escala 1. Si aquest grup de recerca s'alinea amb una empresa del territori i, a més, hi ha una part política implicada, per exemple, evidentment es crea més potent i hi ha més finançament, per tant, es poden aconseguir més coses. Molt bé. I fins aquí acaba la meva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies a tu, Cristina. Com que soc un enfadal moderador i, per tant, ja no respecto els temps i ara anuncien l'Àngels, sí que podíem acabar amb una pregunta res molt breu al final, per acabar amb pocs minuts retard, que és una mica com col·laboreu. O sigui, la Universitat de Vic és Universitat Central de Catalunya i ha fet, diguem-ne, treballar, ens ho comentava Cristina, tenim una seu a Granollers i també hi ha una seu a Manresa. I com que estem parlant d'aliances, jo crec que cadascú ha parlat de les aliances que heu treballat, cadascú, l'Ajuntament és innegable, l'Ajuntament de Vic també, l'Universitat de Vic també és innegable, com està treballant amb empreses, amb actors del territori. Però vosaltres heu treballat junts ja? O sigui, esteu establint aliances entre l'Ajuntament de Manresa i la Universitat de Vic Central de Catalunya en la seva instal·lació, la seva seu, el seu equipament que té Manresa per avançar en alguns dels objectius de l'agenda? Com ho teniu, això? Perquè és un dels temes centrals, les aliances. Com treballeu plegats? O si no hi treballeu, com estic segur que esteu pensant treballar? No sé si vols contestar tu, Cristina, primer o jo... Mireu, nosaltres és una federació universitària, Vic-Manresa, englobada, tal com molt bé explicava la Cristina, amb el que és una universitat que ha deixat de ser petita i ara és una universitat mitjana de Catalunya,
amb aspiració a continuar creixent i sobretot des de la Facultat de Medicina que teníem en aquell moment. Doncs la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, té dos centres, dos campus. I nosaltres amb el campus de Manresa sí que tenim nivells de col·laboració específics pels ODS, amb el campus de Manresa. Llavors, globalment, a nivell de la universitat, la veritat és que no en soc tan coneixedor i, per tant, ho deixaria més que ho comentés la Cristina. Però amb gent de la Universitat de Manresa, que ens agrada dir així, però que és la Universitat de Vic Central de Catalunya, que té la Fundació Universitària Bages, sí que tenim connexió constant perquè ara mateix en una ciutat mitjana com la nostra, si no aconseguim aquestes sinergies, no serà possible, sobretot a nivell de tots els objectius del territori, no tindríem èxit. Hem fet aquesta sensibilització interna, hem fet la participació en la qual hi ha la universitat, aquesta participació ciutadana, però hem de fomentar altres col·laboracions i, evidentment, Arnau, tens raó, no estan prou definides, però bueno, ho tenim present, que deia aquell, ho tenim en situació d'aconseguir-ho en un plaç a mig termini, com amb altres coses. El president de la Fundació Universitària Bages és l'alcalde de Manresa en cada moment, hi ha tots els grups municipals presents, és una fórmula mixta público-privada que té una finalitat de col·laboració constant amb la ciutat i el territori. Per tant, trobarem segur, no està prou per poder-vos explicar, dir, no, això tal, ho tenim pautat així, aquests són els objectius, però està bé que algú ens ho recordi, que ho hem de fer. Molt agraït per deixar-vos, perquè sigui jo la persona que us ho pot recordar, perquè a tot arreu tenim coses per fer, encara que nosaltres, jo crec que la col·laboració, en molts casos, a tots els nivells s'ha d'aprofitar a totes les finestres. Cristina, i tu? Sí, jo només afegir a les paraules del Valentí, sí que potser directament ubic amb l'Ajuntament de Manresa, no sé si a nivell institucional hi ha aquest vincle més directe. Evidentment sí que hi ha un vincle a través de Manresa, que té un impacte molt positiu en el territori. Però sí que volia, penso a nivell indirecte, sí que ens ajudem a la ciutat en els estudis, sobretot de Facultat de Medicina, perquè és un grau que s'imparteix una part a Vic i una part a Manresa, amb tot el que això implica positiu per la ciutat, més vida universitària, pisos, el tema de comprar, el comerç de proximitat, tot el tema de mobilitat, a través de l'eix, Vic-Manresa. Jo crec que indirectament sí que creem aquest impacte positiu de creixement econòmic. Molt bé, Cristina. Això ho feu, diguem-ne, des del punt de vista de la universitat. Per tant, és creació de futurs professionals responsables, connectats amb el món, i a sobre amb tot l'impacte que té la vida universitària. Jo ho deixaria aquí, si em permeteu, tenim present això, que queda pendent una visita del CATS cap a Manresa i potser cap a Vic per conèixer allò que esteu fent més directament, que sempre és molt bo, i en tot cas us agraeixo molt, perquè us agraïm molt totes les explicacions que ens heu, aquesta finestra que ens heu ofert, tota la feina que esteu fent i que és molta. Torno la paraula. Digues. És una cosa que abans no t'ho he dit a la teva exposició. Quan diguis, ens veiem a Manresa i encantats que ens vinguis a veure i res. És que abans no ho he dit perquè no... Doncs compte que pujarem. Molt bé, moltes gràcies. I torno la paraula des d'aquest virtual, des d'aquesta Manresa virtual que està ubicada al Vallès, en el meu cas, passo la paraula a l'Àngels Pujols i una mica allò, amb l'agraïment immens de tota la feina, tota la feina feta pel Consell de Relacions Laborals i els seus membres i la secretaria general del Consell, que estan fent una feina impressionant. I ara jo només desitjaria que la propera vegada que ens trobem ja pugui ser presencial, perquè s'han fet al Tarragona virtual, hem fet el Manresa virtual i ja comença, tots esperem, tots desitgem, per tot que implica tornar a aquestes trobades presencials. Àngels, des de Santa Eulàlia de Ronçana, Vallès Oriental, et passo la paraula.
Moltes gràcies, Arnau. Penso que l'exposició de l'activitat que porteu a terme a l'Ajuntament de Manresa i a la Universitat de Vic ha d'incentivar necessàriament entitats i organitzacions i administracions locals a que assumin l'acció per l'Agenda 2030 en el seu àmbit d'influència. I en relació a aquesta localització us he de dir que jo estic connectada de Barcelona, però em sento avui com a casa perquè soc de Berga, és a dir, de la Catalunya central, del Berguedà. Continuem, passem a l'última de les intervencions, donem la paraula a empreses del territori i pel Consell de Relacions Laborals és importantíssim per la Comissió de Responsabilitat Social poder comptar amb el testimoni d'Empans. Forma part del mapa d'experiències destacades del Consell, d'aquell mapa que us comentàvem a l'inici. És una fundació que la coneixeu sobradament, treballa per promoure l'educació, la qualitat de vida i la plena inclusió de persones amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o en situació de vulnerabilitat. Avui ens acompanya l'Albert Ferrer, del Departament de Qualitat i responsable de Medi Ambient de l'entitat, a qui passo la paraula sense més dilació. Albert, quan vulguis. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos en aquestes jornades. Primer, com ja has dit, has presentat molt bé Fundació Empans, així m'estalvio aquesta part. Abans de fer la presentació que hem preparat una mica de com hem enfocat les ODS i sobretot el tema més laboral, aprofito una frase de l'Arnau Queralt que m'ha agradat molt, que és que les ODS no s'han d'implantar, sinó que han d'estar en l'ADN de les organitzacions, de les entitats i de la gent, que diguéssim, de la societat. A més coincideix amb com hem enfocat la presentació i com les tenim aquí a Empans. Quan van aparèixer les ODS vam fer un treball que va ser a veure quines ODS impliquem, que diguéssim, sense tenir-ne en compte, sense ser-ne conscients, a veure quantes ODS tenim implícites a Empans i va ser una grata sorpresa que, lògicament, no són totes 16. La 17a d'aliances per mi no és un objectiu, sinó que és un mètode per assolir tots els objectius. I no totes, lògicament, però va ser una gran majoria d'aquests objectius els assolim. I ara us farem una mica de presentació que he preparat per explicar una mica com des d'on partim per assolir les ODS, els objectius de desenvolupament sostenible en Empans. Una mica de presentació molt breu per qui no ens conegui. Com ha dit, Empans primer neix l'any 1965 d'uns pares que volien escolaritzar els seus fills i a l'escola ordinària no els podien escolaritzar i van crear una escola. A partir d'aquí, Empans va creixent fins a la situació actual, que és que estem desplegats a tot el Bages i amb aliances amb altres entitats. Hi ha diferents altres comarques per atenció a persones joves que han sortit del cercle escolar, que diguéssim per reorientar-los a seguir estudiant o per reorientar-los en el món laboral. Després, com he dit, el 1965 neix Empans. Els primers anys d'Empans és de mantenir l'associació, que diguéssim, en la situació en què hi havia, plena dictadura, i és garantir l'educació a aquestes persones i intentar començar a fer veure aquestes desigualtats, reduir-les i oferir una educació que aquests nois i noies no tenien en els seus moments. A partir del 1980 comença a créixer Empans en tema de serveis que ofereixen a aquestes persones, ja no només en edat escolar, sinó en edat més avançada. Ens han anat creixent, els alumnes de l'escola han anat creixent, ja no seran alumnes d'escola, necessiten uns altres serveis, i es comencen a obrir centres de llars, pisos que aquestes persones diuen home, doncs jo també vull viure en un pis que no sigui amb la família, doncs s'ofereix aquests pisos, centres residencials per a persones que tenen aquestes necessitats i es comença a oferir treball a persones amb discapacitat per oferir
que això tant afecta a un benestar emocional i físic de la persona, de dir jo també puc treballar, que fins aleshores molt pocs podien treballar o tenien llocs de treball, i es creen centres especials de treball per poder donar aquesta oportunitat a les persones amb discapacitat i es comença a augmentar i a millorar aquesta atenció. A partir dels 2000 comencem a tenir la necessitat, amb l'augment de centres i serveis que hi ha, estructurar-ho una mica a nivell de gestió interna, que diguéssim, i comencem a dir, doncs, ostres, necessitem amb les ISO, les normes ISO, les normes EMAS, i l'FQM i tots aquests sistemes de gestió, doncs, comencem a organitzar internament per assolir un nivell d'eficiència, d'innovació i d'infraestructura, i tot una mica més conjunt i garantir una millor l'atenció a les persones a partir d'un sistema més comú i més eficient. I comença a haver-hi també el tema de preocupació ambiental, que diguéssim que ja començàvem amb la ISO i a formar part dels socis fundadors del Club EMAS. A partir del 2010 fins a l'actualitat, i en un futur això anirà modificant, perquè l'any que ve no sabem, alguna cosa canviarà segur, comencen a aparèixer noves necessitats com a societat, més com a societat que no com a Ampans, en aquest cas, el tema d'igualtat de gènere. Ampans fa un pla d'igualtat i a partir d'aquí s'observen algunes oportunitats de millora. Tal com ja a la següent diapositiva es veurà com estava en aquesta situació i cap on tirem. I també augmenta molt la preocupació pel tema del medi ambient, el canvi climàtic, les emergències climàtiques, l'aparició de més energies renovables, les ajudes, i tot aquest moviment, des del 2010 fins a l'actualitat, ha anat amb molt més augment. És el que més ha ressaltat aquests últims anys i, lògicament, les aliances que des de l'any 1965 fins ara s'han mantingut, s'han augmentat molt les aliances, però des del 65 que hi ha aliances amb diferents entitats per fer petites actuacions o petites activitats amb les persones ateses o per grans aliances per assolir noves metodologies i noves tecnologies a l'entitat. Pel que fa a treball digne i a igualtat de gènere, que és els punts més destacats, comentar que actualment en Ampans som 922 treballadors, dels quals un 28% són persones amb discapacitat i de tots els considerats líders, aquests treballadors de persones amb discapacitat amb els anys, aquí no es veu reflectit tant per l'efecte Covid, però amb els anys ha anat creixent, s'estan obrint nous centres, cada any s'obren alguna activitat nova i això implica més treballadors amb discapacitat. I a part d'això, més inserció en empreses del territori de persones amb discapacitat que ja no treballen en un centre especial de treball, sinó que treballen en una empresa ordinària com treballem tots nosaltres. Dins el que és igualtat de gènere, el que us deia, s'ha elaborat un pla d'activitat, però el tema del lideratge i la presència de dones en el lideratge aquí a Ampans superem el 50%. Estem a l'entorn del 69% a l'any 2020. El que es defineix com a líder, que serien responsables i càrrecs tècnics amb certa responsabilitat, doncs estem en un 70%. I el salari mig entre home i dona, doncs, una mica superior al de la dona, al contrari que la tendència a la societat, que és molt a l'inversa, que és molt superior al salari mig de l'home que del de la dona.
En el tema de la raó de ser d'Empans, que és atendre persones amb discapacitat, com es pot veure en el gràfic de dalt de tot, cada any hi ha més atenció a més persones, cada any s'atenen més persones. Actualment estem atenent a 2.930 persones de comarca del Bages, pràcticament la totalitat. Aquestes persones, per saber, molt bé, atenem a les persones, però realment els oferim una educació de qualitat. Els oferim una atenció de qualitat garantint la salut i el benestar d'aquestes persones. Doncs us faig una mostra dels indicadors que se'ls demana a l'enquesta de satisfacció, una enquesta adaptada a persones que no poden llegir una mica de suport. Se'ls fan certes preguntes en els diferents àmbits de la qualitat de vida i aquí us hem ficat els més rellevants en tema de salut i benestar, que són el benestar físic, el material i la inclusió social, que considerem que és molt important avui dia que se sentin dins la societat. Que no diguin, bueno, sí, molt bé, però jo soc persona amb discapacitat i estic en pans i quan surto d'allà vaig a casa i d'allà ja no surto perquè una cosa és en pans i l'altra és la societat. No, pans i persones estan dins la societat. I per acabar, el gran punt que ha significat que, diguéssim, els últims anys tot el que és el canvi climàtic, com ja vaig dir, Empans fa anys que hi estem treballant. Som fundadors del Club EMAS, tenim la certificació EMAS des de fa més de 10 anys i el que sí que hem fet en els últims anys i estem treballant actualment és cada cop ser més autosuficients energèticament, amb energies renovables, biomassa en una finca que tenim una gestió d'un bosc forestal sostenible, com acredito a baix, i amb plaques solars fotovoltaiques en la majoria de centres. Els edificis actuals i futurs tots ja s'estan fent amb certificat energètic A, amb criteris i objectiu de zero emissions. En alguns centres, per l'activitat que s'hi desenvolupa, les zero emissions sí que a vegades és molt difícil d'assolir, però sí que busquem el certificat energètic A. S'estan fent el pla de prevencions pel malbaratament alimentari, que va entrar la normativa, va entrar en ple confinament, com que diguéssim, l'any 2020, perdó. I un projecte que a mi m'agrada molt, que és el de creació de mobiliari a partir de residus. És d'unes ajudes, d'una subvenció de l'Agència de Residus. Vam partir dels residus que hi ha a la deixalleria, se'n van les persones d'aquest projecte a les deixalleries a veure quins residus poden agafar i poden utilitzar per fer mobles o mobiliari o elements nous i donar un segon ús a aquests residus. I com ja he dit, tenim el bosc de la finca Orpina amb el certificat de gestió forestal sostenible i l'agricultura que es desenvolupa allà és ecològica, tant la vinya com l'olivera i la part de secà, que diguéssim. I tot això ho hem aconseguit sobretot gràcies a un gran equip de treballadors, actualment 920, com ja he dit abans, de la qual de tots els 920 hi ha un 66% de dones i amb un índex de satisfacció de 4,2/5 bastant persistent en els últims anys, amb pujades i baixades lògiques en funció de la situació de la societat, però bastant elevat i persistent. I gràcies al diferent equip de treball multidisciplinar per les diferents activitats que es desenvolupen en PANS i que gràcies a aquest equip s'han aconseguit i que es porten en l'essència totes aquestes ODS. És una mica el resum que he fet. Fins aquí la presentació que havia preparat. Espero que us hagi agradat i aquí estem també per col·laborar
amb qualsevol persones, aliances, tant amb l'Ajuntament per moltes coses com en aquest cas amb la FUP, n'hem fet i estem en ello i seguir treballant per assolir aquests objectius. Moltíssimes gràcies, Albert, per aquesta exposició tan concreta i tan pràctica i per aquesta darrera foto, perquè sempre és molt agraït veure les persones que estan treballant tant per aconseguir els objectius que us heu plantejat. Fundació Ampans és un referent, una de les experiències transferibles que podem trobar al mapa del portal RSCAT i de veritat que ha estat un plaer escoltar com treballeu amb els ODS integrats en la gestió de la Fundació. Passem a la cloenda amb un respecte gairebé suís del temps. Per aquesta cloenda contem amb la Maria Teresa Clotet, que és la directora dels Serveis Territorials de la Catalunya Central del Departament d'Empresa i Treball. I abans de passar-li la paraula, comentar un aspecte pràctic, i és que els contactes inscrits passarem des del Consell un correu amb l'enllaç a la notícia de la sessió i el vídeo perquè se'n pugui fer la difusió que es consideri, però també a totes aquelles persones que no s'hagin pogut connectar avui. Sense més, Maria Teresa, quan vulguis. Bon dia a tothom. Primer de tot us he de dir que avui m'estreno en la participació d'una jornada com a directora de serveis i això m'imposa una miqueta, així que m'he preparat una breu intervenció. Primer de tot, moltes gràcies per organitzar aquest cicle de jornades, tenint en compte el territori, amb la presència avui d'agents de la Catalunya Central i també per convidar-nos a participar. També per presentar una iniciativa singular de la nostra terra, com és Ampans, que, com heu pogut veure la seva magnífica presentació, amb la seva activitat empenyen cap a la consecució d'un bon nombre d'ODS. Com sabeu, ja fa 6 anys que l'Assemblea de les Nacions Unides va aprovar els Objectius de Desenvolupament Sostenible amb l'objectiu de transformar el món en 3 dimensions, l'econòmica, la social i la mediambiental. En canvi, tot i que ja fa 6 anys, quan parlem d'ODS, la dimensió mediambiental sol ser la més mencionada. Potser perquè la crisi climàtica està molt present i també potser perquè cada dia veiem la rodoneta dels ODS quan presenten la previsió del temps al Telenotícies. En realitat, crec que hi té molt a veure el llarg recorregut ciutadà de la lluita per la sostenibilitat. Al final dels 60, la crisi dels míssils va posar en alerta gent de tot el món. Per primera vegada, la humanitat s'adonava de la seva capacitat d'autodestrucció i sorgiren els moviments antinuclears. Ben aviat en van sorgir d'altres que alertaven de l'explotació dels recursos naturals i els partits verds. Tot i que llavors i ara la ciutadania està preocupada per la capacitat autodestructora de la humanitat, hi ha 2 diferències rellevants entre aquell moment i el moment actual. Llavors es tractava d'una situació bèl·lica que estava en mans dels estats i que, per tant, només podia ser resolta pels estats i per les institucions internacionals, encara que fos amb la participació activa de la ciutadania que empenyia els estats a fer-ho. En canvi, actualment vivim 2 crisis simultànies. L'emergència climàtica, i fixeu-vos que ara diem emergència, quan fa 4 dies només en dèiem crisi, però ja estem vivint les desgràcies que ens afecten a la seva causa, i la crisi humanitària, que d'aquesta encara no copsem la seva brutal dimensió, però que l'accelerat creixement demogràfic al continent africà aviat la convertirà en una emergència si no hi fem res. També hi ha qui preveu que aviat haurem d'afrontar una crisi econòmica de la que actualment el model econòmic en seria el responsable, però no tenim un model alternatiu per donar-hi resposta. En tots 3 casos, especialment en els 2 primers, l'acció ja no és exclusiva dels estats, sinó que l'acció individual pot aconseguir grans canvis. En aquesta situació, els ODS poden guiar la transformació de la societat per enfrontar aquestes 3 crisis alhora. I és que els ODS ens obliguen a coordinar esforços, apel·lant a la corresponsabilitat de tothom, i tenen la virtut de coincidir amb reivindicacions i lluites ciutadanes a nivell global, invitant-nos a actuar individual i col·lectivament. N'és un clar exemple la commemoració d'ahir del Dia Internacional contra la Violència envers les Dones, lluita que ha aconseguit aglutinar persones de tot el món. Al llarg del matí s'ha parlat especialment d'un dels àmbits en què el teixit productiu pot tenir major incidència. És el compromís en la lluita per la igualtat d'oportunitats per tothom.
Per aconseguir-ho, caldrà trobar el camí perquè l'economia persegueixi no tant el creixement com fins ara, sinó un progrés humà que no deixi ningú enrere. Això només es pot fer, també com s'ha dit avui, a través de la cooperació entre tots i totes per construir unes relacions laborals ben justes. També hem parlat de la pandèmia, que és una mostra més que la col·laboració a nivell global és possible i que els canvis que avui afronta la humanitat ens impulsen, sí o sí, a tenir èxit en l'assoliment dels ODS. La meva visió és optimista. És visible que cada vegada hi ha més persones i organitzacions entestades a aconseguir l'èxit dels ODS i ja sabem que la voluntat és l'energia més potent que existeix. Faig meva la màxima de Gandhi adreçada a cadascuna de nosaltres. Sigues el canvi que vols viure al món. I en tinc una altra d'adreçada a l'Àngels Pujols. Seguiu organitzant jornades com aquesta i convideu-nos que vindrem. Moltes felicitats per l'organització de la jornada. Moltes gràcies a tothom i molt bon cap de setmana. A reveure!